Última hora. Venem pisos en un rascacel. Té 5 pisos més planta baixa. Se'ns acaben. Mira, Jordi, venen pisos. Ens aniria molt bé comprar-ne un, ja que aquesta casa la demolaran. Bona idea. Ja tenim un pis. Sí, i per nosaltres sols. Jordi! Hola, fill. Deixeu-me passar, em quedaré aquí uns dies. Hola, em dic Lali, vinc interessada pel pis de davant. Encantat. Hola, nebotet meu. Decidit dimiteixo, me'n vaig de l'edifici. Hola, sóc l'Aurora. Hola, Loli, entra. Ja està bé, t'apago la tele. Encén-la. No. Doncs et tiro pel balcó. Benvinguts al bar, Pau. Per què t'has comprat un bar? Qui és? És la meva germana Estel. Aquest és el meu nòvio, Pau. Encantat. La Lucy també. Doncs em tiro pel balcó. Sara! Què passa? M'he comprat un tractor. Que guai, baixo. Saps identificat amb la decoració? Em quadra. Anem a Marquetot. Anem. Ens ha quedat super ultra mega bé. Em tiro pel balcó. Sara! Ho sento. Estel, què és aquest? És en Lola. Lola Lula, jo t'estimo. Conxi, requereix una explicació de tot el que m'estàs fent. Cap problema. No t'estimo, tinc un amant i no et vull a casa meva. Ambulància! Aquest any adoptarem un fill. Ja és aquí. El que vull mola, jo vull el seu barret. I el seu cabell. No, fan psicòpates, deixa'm entrar. I si tu vius amb mi? Què vols dir? Edifici de bojos. Aurora, marxem d'aquí ara mateix. El cowboy ha marxat! Podràs tornar a viure amb mi, Aurora. No puc. M'ho he passat molt bé amb tu, però ara tinc una nova parella i he de marxar amb ell. Calleu! Som massa gent en aquesta casa. Vull que marxeu ara mateix. Però no tenim on anar. Aneu al pis del cowboy i l'Aurora. Pau, jo sóc ta mare. Mama! Hola, senyora i amor. Odi, fill, què fas despert a aquesta hora? És que la Lila comença avui un rodatge de la sèrie. I jo us declaro marit i marit, ja us podeu besar. Bravo! Kadikiriki noko suko noko, aiji korerawa kore kosuko. Tinc una festa de casament tota pagada, l'aprofitem? Endavant! El meu mestre m'ha timat, però jo vull ensenyar el que sé sense trampes. Vaig a viure al temple budista. I jo? M'ho he passat molt bé amb tu, però crec que això és més important. Adéu, Biel. Crec que podem estar juntes. Em fas la més feliç del món. Si tot va bé, el papa arribarà ara. Talleu! Equip, hem acabat perdudes en el temps! Papis, em fa pena que s'acabi. El record mai s'oblida. Quin avorriment. Sí, no, aquest és el típic dia en el que no passa res. Hola, papis. Hola, Lila, què tal? Bé, papis, estigueu tranquils. Us he de dir una cosa. Què passa, Lila? Sóc heterosexual. Què? Què hem fet malament? Esteu fent broma o parleu de debò? Era una broma. Ara de veritat. Tinc nòvio. Nòvio? La meva nena? Si encara ets petita, què fas amb nòvio? Papi, tinc 18 anys, és l'edat perfecta. Ja he tingut nòvios abans. Ja, tots uns garrulos. Pau, eren nois molt macos. Per què et costa tant que la teva filla tingui parella? Us vol conèixer? Sí, home, perquè després tallis amb ell com amb tots. Em faig un fart de conèixer tios perquè després acabin desapareixent de la meva vida. Pau, estarem encantats de conèixer el teu nòvio. Perfecte, vindrà aquesta tarda. Hola, Conxi. Samuel, el meu marit preferit. No em diguis això, que em recorda que has tingut més marits abans. És que n'he tingut més, no com tu, pringat. Pots parar d'insultar-me? Podria, però no seria tan divertit. Marxo. Adéu, amor. No em diguis amor. Que fàcil que és fer-lo enfadar. Hola. Samuel, ¿qué te trae por aquí? La meva dona és una pesada. Ya la conozco. És que no para de... La vull deixar. ¿Creus que ho hauria de No fer? sé, Samuel, esta mujer está acabando su vida. ¿Qué más te da hacerla feliz unos añitos más? Mira, yo estuve con la señora Yamor hasta que murió y no me arrepiento de ello. Potser tens raó. Per uns anyets no passa res. Hola, Àlex, aquí coneixeràs els meus pares. Però jo és el teu pare. Jo volia veure a casa teva. Ja, però si aquí al meu pare no li caus bé, no podrà muntar un escàndol.
Quin liu porteu? Què feu aquí? No us havia dit que no vinguéssiu. Ja, però volíem veure la reacció del teu pare al veure el teu nom. Oh, marxeu, sisplau. Doncs em tiro pel balcó. De veritat, Sara? Encara estàs així? A més, no ens pots fer fora d'un bar, hem demanat consumició. Hola, carinyo, bon dia. Bon dia, guapíssima! Quin plat tenim avui? Ui, doncs ara que ho dius, el Carles ens ha convidat al seu pis. Ui, doncs anem! Hola, Carles. Sóc en Carles, ja no venc marihuana. Ja han arribat la Flor, a la seva filla i el seu nòvio? Encara no. Hola, gent, que comenci la festa. Quin desastre! El què? No he venut ni un moniato. Potser no era bona idea gastar tots els meus estalvis en una empresa de moniatos. No ho hagués dit mai. Per targeta comunitària. Vali, anem, Enric. A vegades em posa nerviós la teva felicitat crònica. Hola. Hola, papes, aquest és el meu nòvio, Àlex. Encantat. Escolta, maco, no vull que em vinguis amb tonteries. La majoria dels nòvios de la Lila han sigut uns machitos atontats i egoistes. Digue'm, tu estimes a la meva filla? Oh, sí. Has dubtat! No durareu ni 2 dies, marxo. Has dit que aquí no podria muntar un show. Això pensava. Ho sento, filla, jo sé que em quedaré. Doncs encara falta el millor. Papa, vull anar a viure amb l'Àlex. Oli, tenim una junta molt urgent. Què passa? Silenci, si us plau. I Senda us vol comunicar una cosa. Hola, un tal cowboy mola ha decidit fer un centre comercial aquí mateix i haurem d'enderrocar l'edifici. Però això és inacceptable. Anirem a viure. Jo aniré amb el meu nòvio. Que tu què? Sóc en Carles, ja no venc marihuana. I tu no diràs res, mama? Sí, diré una cosa. Hisenda, digue-li al cowboy aquest que sé que ha fet això per fastidiar-me, però no ho aconseguirà. Avui he anat al metge i m'ha dit que em queda un dia de vida. Demà no em despertaré. Ha! Escaquimat! Ara qui fastidia aquí, Conxi, però com ens dius això així? No estàs preocupada? Jo, per què? Tinc 80 anys. Si em fes una mica més vieja no podria ni cotillejar ni molestar-vos. I això quina gràcia té? Sembla que no et preocupa, però jo no em puc quedar així. I si t'organitzem com una festa de comiat? Ai, sí, que guai, amb tota la família els vaig a buscar. Encara no ho assimilo. Tota la vida té el seu camí. Molt ben dit, Estel, això serà un desmadre. Quina força tens sempre. Atenció a tothom, vull dir unes paraules. Bona nit, mama. Bona nit per sempre. Bona nit, amor. Espero que em recordeu com el que sóc, la puta ama. Estic viva? Samuel, desperta! Què vols, amor? Que no estic morta. Avisa a tothom que ens anem a queixar a l'hospital. Bé, d'acord. Vergonya els hauria de fer. Repetiu amb mi. Mentiders, farsants, cara de margants. Conxi, això no vol dir res. Calla, Pau! Mentiders, farsants, cara de margants. Conxi, estàs bé? Atenció a tothom, vull dir unes paraules. T'escoltem. Calla, Enric, us vull dir que us estimo moltíssim a tots i que suposo que m'estimeu. Sempre heu estat al meu costat. Vull dir sobretot unes paraules al meu gendre Pau. Pau, hem tingut les nostres diferències, però t'aprecio igual quan et fas passar per una altra persona. Gràcies. Calla, ara us diré el que he posat al meu testament perquè si us enfadeu amb mi m'ho pugueu dir ara. Pau i Jordi, us dono la casa del meu exmarit Manel. Loli, et dono la motosserra i la nostra foto. Flora i Melciora, vosaltres us podeu quedar amb els mobles de la casa. A la resta dels meus fills i al meu marit els hi donaré una part dels meus diners. Conxi, t'estimem! Jo més. Hola, filla, què fas? Mirava el pis de la iaia, que fort que ja no hi sigui. He viscut tantes coses aquí, em fa por deixar aquest lloc. Filla, sé que aniràs a viure amb el teu nòvio. Em sembla bé, disfruta de la teva joventut mentre el teu pare i jo disfrutem d'una mega mansió de 5 plantes. És el mínim que et puc deixar fer. Gràcies, papi. Només et demano que feu servir protecció. Ui, no, que jo vull nets. Jo, Jordi, que estava intentant quedar com un pare responsable. Ja, t'estimo. Hola, interrompeixo alguna cosa? No, nosaltres ja marxàvem. Adeu, Àlex. I escolteu, si em voleu donar nets no tinc cap problema. Adeu, Lila, t'estimo. Adeu, papa. Que bé viure junts, només ens falta trobar Què? on... No havies trobat ja una casa? Això és el que jo creia. Com ets? Au, ajuda'm a baixar la tele.
Sánchez sola. Atenció, venem pisos en uns rascacels. Té 8 pisos més planta baixa. Se'ns acaben. Mira, Àlex, venen pisos. Ens aniria bé comprar-ne un, ja que aquesta casa la demolaran. Bona idea.